De punts de vista. Avui comencem en un dels cims més perillosos del món, Fitzroy, a la Patagònia Sud. Allà, 4 escaladores intrèpides volen batre un rècord històric. El Fitzroy és una muntanya que pren el nom del capità del Beagle, el vaixell amb el que Darwin va fer la seva famosa expedició. Els meus pares eren escaladors i a casa meva sempre hi ha hagut una fotografia del Fitzroy penjada a la paret del menjador. Quan la Júlia em va proposar de pujar al Fitzroy i aquest repte, doncs de seguida vaig dir que sí, perquè tenir el Fitz en el nostre currículum com a alpinista és un somni. És veritat que sóc la més jove, que sóc la que menys experiència té, però també et dic que a ganes i a il·lusió no em guanya ningú. Aquesta expedició que farem serà la primera acordada... Fitzroy és el títol de la darrera obra de teatre de Jordi Galceran. I avui ens acompanyen dues de les seves protagonistes. Aquí són Míriam Iscla i Natàlia Sánchez. Com esteu? Superbé. Què tal? Bona tarda. Benvingudes. Gràcies. Clar, hem d'explicar que aquestes imatges, el Fitzroy no estava exactament, estava a Montserrat. Fitz Montserrat. Exacte. Sí, i que la que controla del tema és Sílvia Bel, que ella sí que és escaladora. Per tant, expliqueu-me com va anar l'ascensió aquesta a Montserrat. Que comenci la Míriam. Clar, comencem per baix. Saps què vol dir ella? No. Va anar molt bé. La veritat és que va ser una festa, no? Anar un matí allà amb tot l'equip, nosaltres, que ens feia molta il·lusió fer això, perquè era com... És la part divertida també de com prepares coses, no? I va ser... Bé, van agafar una paret que Déu-n'hi-do, eh? La Sílvia va escollir bé. La Sílvia va escollir, que ja ho tenia ella mirat, i la Sílvia en sap molt. Llavors, la Sílvia sí que ens va donar molta seguretat a l'hora de provar-ho, no? I, de fet, com que ens va explicar molt bé quins eren els passos, com havíem de fer amb les cordes, tot això ja ho havíem estat com parlant amb ella molt, va ser molt divertit. També t'he de dir que jo no vaig fer-la tota. Bueno, però està bé. Diem-ho, la meitat, perquè si se m'ha de criticar per darrere, més val dir-ho a la cara. Clar, i això li diu a la Natàlia, perquè Natàlia... no anava a dir res. Digo, Natàlia, digo. Natàlia, vas arribar fins al cim, no? Vaig pujar un parell de vegades perquè em va agradar molt. Un parell de vegades al cim? Sí. Ja vas molt sobrada. Bueno, perquè a dalt li vam deixar un entrepà i la beguda baix. I jo pel menjar mato. No, sí, m'ho vaig passar molt bé, em va agradar molt, em vaig sentir molt segura amb la Sílvia allà, que no parava d'animar. Vinga, nena, que tu pots! I vaig poder perquè estava ella, baix, i la resta de companyes dient, vinga, vinga. Vaig ser la primera, vaig ser el conejillo d'Índies, perquè era la més jove, i van dir, vinga, tu, que se't veuen més ganes. Ben fet. Clar, Míriam, jo crec que això potser et ve del fet de ser de mar? És que m'entens o no? Perquè qui et diu a tu que et fiquis a la Patagònia a pujar muntanyes? Deixa'm estar, saps una mica? O sigui, jo tira'm a dintre de l'aigua, fes-me allò, passar per sota, què vols, 25-30 metres, el que vulguis. D'immersió? No, d'immersió no, guapa, no. Home, guapa, estàs aquí molt sobrada. No, el que passa que a mi, no sé per què, si jo sóc la que està fent coses a dalt, em fa molt respecte a l'alçada. I, de fet, quan vaig arribar a la meitat de la paret, a la meitat, vaig mirar i vaig dir, ja ho he entès, això té un perill. Ja puc fer el personatge. Ja tinc l'experiència. Ho tinc tot. La sensació realment és que escalar... O sigui, clar, la gent que escala bé sembla que sigui molt fàcil. Els veus, no?, que s'agafen la punta del dit, la punta del dit de la mà, i a tu et dona la sensació que és molt fàcil i molt divertit. Però quan ho fas, o sigui, el teu pes, el teu cos està allà agafat en trossos molt petits, no? I, per tant, la sensació sí que la vaig tenir de seguida de respecte, no?, amb això. I ens va anar molt bé per integrar les sensacions que tens reals a la muntanya, no? Perquè nosaltres, a l'obra de teatre, som 4 escaladores que ja porten 2.800 metres, els hi queden els últims 900, però ja venen d'això. Llavors ens va anar molt bé per sensacions, per un tema sensorial i d'experiència, ens va anar molt bé anar a Montserrat. Clar, perquè tot passa en aquest... I de material, no?, de manipular el material. Això també és una cosa que després, evidentment, al llarg dels assajos també, no?, aquesta normalitat en fer nusos o en embolicar cordes o en penjar-te el material, evidentment és amb assajos, però aquell primer dia també va ser, no, això és important que estigui així, aquest nus s'ha de fer així per seguretat. O sigui, hi havia tota una informació que ens va anar superbé. Perquè diríeu que és una obra Fitzroy d'aventures, una comèdia d'aventures? Així ho defineix el Galceran, no? Però... Jo penso... És que passen tantes coses que definir-la només per un... és difícil. Jo penso que és aventures vitals, no? Perquè hi ha una aventura, que és l'aventura d'aquestes 4 dones que estan esperant en un lloc que es diu la Silla de los Franceses a poder fer realment el fragment d'escalada, que són... Tampoc és que sigui una alçada molt bèstia, el que ens queda són 900 metres, però és una paret
absolutament de granit i hipervertical, no? I estem esperant en un lloc que es diu la Silla de los Franceses a que ens diguin que tenim molt bon temps per pujar, no? Per tant, aquí hi ha una aventura. I després hi ha aventures vitals. Per què cada una d'elles està fent aquesta escalada i les necessitats, les ganes, les individualitats i les col·lectivitats fan que l'aventura tingui molts colors, no? I la motxilla que porta cadascuna de casa, no? Perquè són com heroïnes, però alhora són dones ben normals. Absolutament normals. Són normals. Jo sóc psicòloga, m'entens? Soc psicòloga i escaladora. Clar. Vull dir, tenim altres vides i el que passa que el que ens manté aquí juntes és el FITS, és l'escalada. I la frase maleïda. I la frase maleïda. Que tinc entès que és molt important i molt recurrent a l'obra, perquè quin paper juga la frase maleïda? Mira com em mira Natàlia en plan... És que no podem dir res d'aquesta... Sí, no, la frase maleïda és un joc que aquestes escaladores tenen per passar l'estona quan estan esperant que els hi diguin per ràdio que poden pujar, doncs un dels seus entreteniments és la frase maleïda, és jugar a això, no? Però en un moment de l'obra té un paper determinant. Sí, en l'obra apareix diferents vegades apareix i en cada una té un pes i una significància, una significació diferent. Per què es fa en cada un d'aquests 3 moments? El valor que té és un determinant. Però clar, interpretar és jugar, i això és un joc que feu com a actrius, però clar, qui s'arrisca més? Les escaladores a les que interpreteu o les actrius que sou fent aquest joc de la frase maleïda, perquè no oblidem que és aquell que has d'anar unint paraules... Mira, això és un patiment, eh? Sí, no? No, o sigui, ens obliga a estar amb un nivell de concentració, perquè, a més, clar, la frase maleïda l'estem fent nosaltres, però l'està sentint el públic. És a dir, si hi ha un error en la nostra frase maleïda, la gent ho nota, ho sap, i llavors és que, depèn de l'entrega, potser ens dirien no, que estàs deixat tal paraula. I si t'equivoques, potser has de continuar amb la paraula que ha dit nova. I llavors fer-ho de veritat, cosa... Clar. És que no podem dir res. No, però mira, estem deixant, per cert, ja que estem dient això, no trigueu molt, perquè gairebé no queden entrades al Borràs i van fins al 23 d'abril. Ho dic perquè ara, en aquest moment, al públic us ho explico. Ara estan dient, jo vull veure això de la frase maleïda. Doncs que vull veure com escalen. Vull veure la Míriam si aconsegueix trepar una miqueta així. Ja veuràs, la Míriam ja la veuràs. Ja la veuré. Natàlia, hem de parlar de l'enrenou que es va generar després de la teva darrera visita aquí al programa. Era la primera vegada que feies una entrevista en català. Tens un català perfecte. Però he de dir que l'entrevista l'anàvem a fer en castellà. Sí, i vas ser tu que m'ho va demanar. Perquè abans de començar vam començar a parlar en català i em vas dir, però parles català? I dic, sí, vols ho fem en català. Però clar, vaig pensar, ho he dit molt ràpid perquè estic parlant d'un projecte que mai he dit aquestes paraules en català i potser no em surten, però bueno, ja estava molt nerviosa. No, home, i parles un català perfecte, ara fas la primera obra en català, et veus preparada per fer qualsevol repte professional en català? Ja és la teva segona llengua, ja. Totalment. I estic desitjant que arribin més projectes en català. Carai. 10 anys han passat des de la darrera vegada que es van unir al tàndem Sergi Belbel com a director, Galceran com a dramaturg. Són molt exigents. Mira, el Galceran té una cosa que ens ha permès, al llarg de... Clar, ell tenia una obra escrita i té una generositat a l'hora de poder modificar segons el que anàvem fent. També l'obra era més llarga, vull dir que hi ha hagut canvis que per part d'un autor trobo que són molt generosos i d'anar a favor del que s'estava treballant. Tampoc és que hi hagin canvis, però sí que hi ha hagut alguna cosa, alguna petita modificació que ens ha anat superbé, no? I treballar amb el Sergi és una festa, perquè ell és el lúdic del teatre, és un apassionat del teatre. Li encanta el joc, li encanta els equips, sap treballar amb equips, sap mantenir els equips units, fa cohesió, és molt lúdic i, per tant, és que ha sigut un festival, això. I té un talent brutal. Llavors tu passes molt bé, però saps que és un èxit segur el que està fent. Tot i aquests matisos que dieu que heu fet amb el text del Jordi, ens va dir fa pocs dies aquí al programa que ell un cop entrega l'obra vol desaparèixer perquè no hi pinta res, que ja és cosa d'ells. Com a actrius, esteu d'acord i ho enteneu o agraïu que de vegades el dramaturg estigui a prop per dir-li això? Què vol dir?
No, però sí que vam treballar, O sigui, sí que treballes amb ell una setmana abans de començar els assajos, en el que passa tot això, en el que dius, ai, això per què ho dic? I aquesta frase la puc girar, que a mi em sembla... És evident que abans de començar les lectures tu ja a casa has fet un treball i ja vas amb preguntes i amb propostes de, ostres, aquesta frase em costa molt de dir, si dic això és el mateix per tu, o sigui, tot això. Llavors, al cap d'una setmana, evidentment, perquè pobre home, què ha de venir a fer? Al final li agafaries de mania, no? Però la sort de tenir l'autor viu és que tots aquests dubtes es resolen ràpid, no? I fàcil, perquè el tens davant i el pots preguntar el que vulguis. És veritat que va ser molt generós, perquè vam fer petits canvis que ens funcionaven millor i va saber veure que funcionava millor i ens va deixar. Natàlia, Míriam, molta merda aquesta nit. Gràcies. És la gran estrena oficial després de les prèvies. Si voleu marxar atrapant pel plató, les parets són vostres. O rodolant. Si no em lligues, no. Moltíssimes gràcies. Recordeu, Fitzroy al Teatre Borràs fins al 23 d'abril. Gràcies, noies. Gràcies a tu.